Hola, veus, avui destaquem que la crisi econòmica ha fet que la xifra d'abandonaments de mascotes s'incrementi considerablement, ja que moltes famílies no poden fer front a les despeses econòmiques que suposa mantenir un gos. El nombre d'abandonaments augmenta encara més a l'estiu, una època de l'any en la qual algunes persones decideixen desfer-se de tota responsabilitat per gaudir de les vacances. Es calcula que mig miler de mascotes van ser abandonades durant l'any 2014. La veu de Lleida ha visitat la protectora d'animals Lídia Argilés, un refugi amb 30 anys d'història que actualment acull 160 animals i on col·laboren una 80ena de voluntaris. En el que portem d'any, la protectora ha donat en adopció 150 mascotes i confia en arribar a les 350. Si ens trobem amb un animal abandonat a Lleida ciutat, el primer que s'ha de fer és trucar a la Guàrdia Urbana, els quals avisaran a la canera municipal en cas que l'animal estigui abandonat o bé trucaran a l'Hospital Veterinari de Lleida si està ferit. En cas que ens trobem una mascota fora de la ciutat, però dins la comarca del Segrià, s'activa el servei de recollida pel Centre d'Acollida d'Animals de Companyia d'Alcanó. Ara us deixem amb un breu reportatge de la protectora d'animals Lídia Argilés. Fins aviat, veus. El que abandona un animal, ja t'ho dic, és que no té perdó, perquè una mascota ell mai t'ho faria, tu. Vull dir, una vegada que el tens a casa és com un membre més de la família, s'ha de respectar. Allà on vas tu ha d'anar la mascota. I si té unes necessitats de veterinari o el que faci falta, s'ha de complir. En tipus de comprar, tu el que estàs fent és un mercat negre d'animals, on tenen en gavietes petites mascles i femelles que solament fan que fer-los criar cada 6 mesos. Jo crec que això no és tolerable. És preferiblement adoptar. Llavors nosaltres aquí fem un tipus d'adopció molt particular, que és primer els venen a mirar, parlem amb la família, més o menys preguntem com és el pis, on viurà l'animalet, i llavors el que fem és una setmana d'acolliment perquè aquesta persona sàpiga el que és tindre un animal a casa seva. A partir de llavors ha de tornar a vindre i llavors se formalitza l'adopció. Nosaltres d'aquí, per adoptar un gos, el que fem que pagar és el més simple, que és les vacunes, el xip, i llavors a part va l'esterilització. Més o menys un gos te pot resultar, per exemple, entre vacunes, xip i cartilla sanitària, 80 euros. Cada any se nos augmenta una mica les adopcions. L'any passat van ser unes 300 i pico i aquest any esperem arribar a les 350. A veure, els que tenen més sortida són els cadellets, són els cadells. Però, bueno, també n'hi ha tant en quant que li toca la loteria amb un adult, m'entens? Quan marxa un adult nosaltres ens posem supercontents, perquè és que ja sabem que aquell adult tindrà un comportament a la casa estupendo. El que nosaltres volem és que aquests animals siguin feliços dintre de la seva cautivitat. Vull dir, tenen un marge molt bonic perquè venen, els padrins els treuen a passeig o se'ls enduen de cap de setmana. Vull dir, hi ha unes possibilitats enormes per fer que aquests animals no se senten tan tancats. La nostra protectora viu de miracle, perquè t'ho he de dir de veritat, viu de miracle, per la qüestió de que hi ha molt pocs socis, perquè en la crisi han fet un baixó, i llavors tenim el més mínim que podem tindre. I gràcies a la voluntat dels voluntaris, que la mateixa paraula ho diu, s'està fent renovacions a la protectora, estem arribant a final de mes i, si convé, podem pagar el veterinari i tot. Però, vull dir, tenim una entrada mínima. Vull dir, fa vergonya de dir, preferir això més no diu. Que per això faig una crida que també per 10 euros al mes se poden fer socis de la protectora i 10 euros ara i 10, això ens va ajudant cada dia. Un animal no és un objecte, com sempre he dit, ja fa anys que ho estic dient, i que vagin mirant de que no abandonin, perquè és que arribaran a un punt que aquí no existeix l'eutanàsia, però ja veurem el que passarà si és que anem incrementant amb animals abandonats. Vull dir que és un problema no solament de protectora, sinó de tot globalment.